Benvolgudes, benvolguts. Us vull robar només uns minuts del vostre temps com a president del Consell d'Administració de l'ICS per informar-vos que, tal com va proposar el Consell d'Administració, ahir el govern va aprovar el nomenament com a directora gerent de l'ICS de la doctora Candela Calle. Us vull informar personalment perquè crec que d'aquesta manera comença una nova etapa i uns nous encàrrecs al nou equip directiu que el que volen és, després d'anys durs que tots hem viscut, anys durs que han fet que el nostre sistema sigui un sistema resistent i resilient, doncs li volem encarregar aquest nou equip directiu liderat per la doctora Calle recuperar l'orgull de pertànyer a un dels centres, a un dels actors fonamentals del nostre Sistema Nacional de Salut, que és l'Institut Català de Salut. I volem transmetre l'interès que tenim de donar i seguir donant la millor qualitat assistencial als nostres ciutadans, perquè és la nostra raó de ser, però també li vull encarregar que ens mirem cap a dins, cap al nosaltres, cap a aquests més de 38.000 professionals que han fet que el sistema resistís, per seguir posant l'accent en allò que creiem que és important pels nostres ciutadans. Una primària apoderada, més resolutiva, molt orientada a la comunitat, uns centres hospitalaris d'excel·lència, una recerca molt competitiva a nivell nacional i internacional, baixa el mascaró de proa que suposa pel nostre Sistema Nacional de Salut tenir l'ICS del que ens sentim molt orgullosos. Així doncs vull donar la benvinguda a la doctora Calle, al seu equip, demanar-li el millor dels èxits perquè els seus èxits seran els nostres èxits i els nostres èxits els de la nostra ciutadania.